Pràctica de ioga per a la menstruació. Suports: 2 coixins llargs, una manta i el suport d'una paret. Bé, asseu-te en una posició còmoda, cames creuades. Observa't en la postura. Observa la respiració. En cada inspiració vas estirant l'esquena, exhalant deixes lliscar les espatlles i uneix el palmell de les mans. Cantarem 3 oms. I deixa les mans a sobre de les cames, barbeta cap al pit. Inspirant, obre els ulls i eleva la mirada. Comencem amb Baddha Konasana. Busca el suport de la paret. T'asseus en el suport, el coixí, les mantes. Dona l'alçada que necessitis per estar còmode i mantenir l'esquena estirada. Uneixes les dues plantes dels peus i deixes caure cada genoll cap en un costat. Inspirant, eleva els braços. Baddha Hasta. Atrapa els colzes i observa l'estirament dels flancs i del tronc en la seva part posterior i frontal. En cada exhalació deixa anar una mica més el ventre i les ingles. Troba confort en la postura. Troba el suport de les dues natges de manera equilibrada. Respira molt profundament. Canvia el creuament dels braços. Segueix en la postura, respirant suaument. Aquesta pràctica és una pràctica restaurativa que ens ajuda a crear espai en la zona de l'úter i a relaxar la ment. Practica de manera suau, buscant confort i benestar en les postures. Canviem de postura. Upavishta Konasana. Obre les dues cames. Cuixes actives, roten cap a l'exterior. Dits dels peus apunten cap al cel. Inspira, eleva els braços, Baddha Hasta. Gaudeix de l'amplitud i l'espai que trobes en la postura. Canvia el creuament dels braços. Segueix respirant profunda i suaument. Permet que la pelvis es vagi arrelant al seu cop. Desfés el creuament. Baixa les mans. Encara fes unes respiracions observant el contacte de l'esquena amb la paret.
Supta Svastikasana. Col·locaràs un coixí i a sobre d'aquest una manta. T'asseuràs al terra, t'estiraràs a sobre del coixí amb el cap suportat a sobre de la manta. Si no tens cap coixí que sigui prou gruixut, també pots doblegar 2 o 3 mantes i buscar aquest suport d'una alçada aproximada d'uns 15 o 20 centímetres. Natges queden al terra, estira ben sacre i entrecreues les dues cames amb Svastikasana. Pots portar els braços endarrere atrapant els colzes o deixar-los descansar al costat del tronc. Mirada cap al cor. Les cuixes roten cap a l'exterior, deixa anar les ingles i el ventre. Observa la respiració. Descansa en la postura. Canvia el creuament de les cames. Col·loca els peus a sota dels genolls. També pots canviar el creuament dels braços. I et vas entregant a la postura, donant espai a la zona del ventre, de l'úter, buscant una respiració àmplia i suau. Deixa que el cos descansi. Que la ment descansi. I suaument va sortint de la postura. I seguim amb Supta Baddha Konasana. Natges a l'estora, estiraràs de nou a sobre del coixí amb el cap suportat. Aquest cop uneix les dues plantes dels peus i deixa caure un genoll cap a cada costat. Aquesta pràctica també ens ajuda a regular l'activitat de les glàndules renals i suprarrenals. Intenta mantenir l'atenció en aquest espai de la cúpula pèlvica. De nou, deixa que la ment descansi, tal com ho fa el cos. Està en aquesta quietud aparent, doncs deixa també que la ment estigui en aquest estat de descans i serenitat. Gaudeix de cada respiració.
Suaument uneix els teus genolls, et gires cap a un costat i t'incorpores. Seguim amb Upavishta Konasana en flexió endavant. Asseu-te a sobre d'un suport, d'una manta. Col·loca un coixí endavant. Col·loca el suport que necessitis per deixar descansar la ment. Potser són 2 coixins o fins i tot una cadira. Dóna suport al front. Deixa que la ment es fongui. Tens les cames actives absorbint les 2 ròtules, amb els peus desperts i conscients. Les cuixes roten cap endarrere. Intenta mantenir els 2 isquions suportats, els 2 isquions arrelats, i deixa que el tronc s'estiri endavant de manera suau. No forcis la baixada. Posa l'alçada que necessitis. Fins i tot et pots quedar amb el suport de la paret darrere de l'esquena. Evita qualsevol acció o moviment que irriti la ment. Inspirant, t'incorpores. I seguim amb Janu Sirsasana. Tal com estàs, porta les 2 cames endavant. Començaràs flexionant la cama dreta i deixes caure el genoll cap a un costat. El peu queda al costat de la cuixa, que no quedi per sota de la cuixa. Cama esquerra ben activa. Cuixa rota suaument cap endins. Estira la part posterior del genoll. Inspira, estira el tronc. Exhalant, estires endavant. Intenta que les 2 natges estiguin suportades de manera igual. Reparteix el pes sobre cadascuna d'aquestes natges de manera equilibrada. Col·loca un suport a sota del cap, pot ser la cadira, 2 coixins. Fins i tot pots agafar una cinta, passar-la pel peu i quedar-te amb la columna erguida. Tens una respiració profunda i suau. I canvia de cama. Apropa el taló esquerre a la natja esquerra. Dreta ben activa. Inspira, eleva els braços, estira el tronc. Exhalant. Busca suport, dona suport al front.
busca l'equilibri entre les dues natges, repartint el pes de manera equilibrada. Fins i tot, amb aquesta posició desigual de les cames. Cada eix de la postura i de cada respiració. Inspirant, t'incorpores. Abraça la tíbia esquerra, estira la columna. I seguim amb Supta Virasana. Col·loca els suports de la mateixa manera que hem fet abans, per a Supta Baddha Konasana. Coixí per al tronc, manta per suportar el cap. Col·loca ara els dos genolls junts, t'asseus entre els dos peus. Si aquesta postura és incòmoda o et molesten els genolls, dona alçada a la pelvis. Si eleves la pelvis, hauràs de posar segurament un altre coixí, donar més alçada també al tronc. Observa com la pelvis s'inclina cap al terra, el pit queda obert, la mirada cap al cor. Respira profundament en la postura. En cada exhalació absorbeixes el ventre i estires el sacre en direcció als genolls. Busca l'obertura de la ingle frontal. És molt important que no sentis cap molèstia a la zona dels genolls. Protegeix-los donant alçada a la pelvis. Recorda que pots donar també més alçada al tronc. Fins i tot quedar-te amb l'esquena erguida. En cada exhalació deixa que el melic vagi en direcció a la columna descansa a sobre del suport. I canvia el creuament dels braços. Atrapa bé aquests colzes, obrint les axil·les i el pit. Dona't el temps que necessitis en cada postura. Pots mantenir aquestes postures durant 10 o 15 minuts. Inspirant suaument t'incorporaràs. Adho Mukha Virasana. Anem a fer la contrapostura. Simplement col·loca un suport davant teu, separa els dos genolls, t'asseus a sobre dels talons i exhalant estires endavant.
suaument t'incorpores. Viparita Dandasana a sobre dels coixins. Necessitarem ara els dos coixins o les mantes doblegades de forma allargada, quedin a una llargada similar a un coixí. El que farem és col·locar un coixí a sota de forma horitzontal, un altre coixí a sobre de forma vertical, en creu. T'asseuràs a sobre dels coixins, de manera que la pelvis quedi al punt més alt. I des d'aquí t'estires endarrere i deixes lliscar les cames. Si sents que la postura és massa intensa, col·loca alçada sota dels peus. Col·loca els braços en forma de cactus, mirada cap al cor. Ara la pelvis queda en el punt més alt del cos. Observa com des d'aquí, a poc es va buidant. Observa aquesta sensació de buit en el ventre. Respiració profunda. Estirant l'eix que va des de l'os púbic fins a l'esternum. És important que estiguem còmodes en les postures, que no hi hagi tensió en l'esquena lumbar o en la ment. Així que pren el temps que necessitis per trobar confort en la postura. Ajuda't de la respiració. Col·locar la pelvis en la posició adequada. Aquesta sensació de lleugeresa en el ventre. Inspirant, t'incorpores suaument i ens preparem per a la Shavasana. Queda't tot el temps que necessitis en aquesta postura. Deixa anar el cos-ment, el psicosoma. Deixa que el cos es nodreixi de la pràctica.
Gràcies. Namaste.